Catalana durant la dictadura franquista, els primers anys de la transició i fins al 6 d'agost del 2007, que va marxar discretament per lliurar-se a la natura en la soledat i el silenci. Jo personalment crec que Xirinacs es va procurar una bona mort feta a la seva mida. Conseqüent amb ell mateix, es va plantar per darrera vegada. Els amics avui encara ens costa pair-ho. Va ser la seva darrera lliçó just en el territori d'Abressol de Catalunya, on es va forjar la nostra nació. I deixeu-me que faci un parèntesi. Parlem de Catalunya, no pas d'un territori maquillat amb la marca turística de Barcelona, que no respon a la realitat del nostre país. I el Xirinacs això ho tenia clar. Estem farts de tanta hipocresia. Les comarques, i especialment les 8 vegueries, tenen la seva pròpia identitat i una realitat clara. Per exemple, la identitat del Penedès. No té dubtes. Malgrat el govern de CiU ens segueix negant el nostre reconeixement. Com tampoc estem d'acord que les diputacions hagin de ser la clau per vestir la hisenda pública pròpia. Crec que algú s'ha begut l'enteniment. I per ser més clar, que el govern de CiU ja no sap si juga en camp propi o en camp contrari. Però que no ho veuen, que només recaptarem tots els diners si tenim la independència. Tots sabem molt bé que en la història dels pobles les ocasions reals d'arribar a l'emancipació, a la sobirania plena, a la independència, més aviat són escasses i gens fàcils. Però una suposada nació no és en realitat encara nació si no és independent. Com afirma la Isabel Clara Simó, la independència ja no són gestos, ni cançons, ni banderes, sinó un projecte polític majoritari que avança indeturable. I no podem deixar passar aquesta ocasió, ara és l'hora. Soc conscient que el moment és molt complicat, que la crisi política, econòmica i democràtica, però ara tenim una oportunitat única. Estic convençut que on hi ha un somni, hi ha un camí. I ara, a nivell col·lectiu, hi ha unes condicions objectives que són del tot favorables. Però hem de reconèixer que tenim un problema. Encara són molts els ciutadans que han de trencar la crosta de la por. I aquesta és una tasca que ens toca fer-la especialment a tots nosaltres. Se'ns ha girat molta feina, companys. Per això ens cal repensar-ho tot, si cal. Hem de passar a l'acció amb creativitat, constància i coratge. He rebut aquest matí al mòbil un missatge de suport a aquest acte per part dels companys que han estat aquesta nit aquí al costat. I també vull donar el meu suport personal i també fer una crida a que un cop acabat la manifestació vingueu tots aquí al davant de Santa Maria del Mar a plantar-se. Per acabar, amics, avui celebrem la Diada per avançat, és cert, però perquè tenim un dia, sabem que un dia tornarem a ser independents. I aquesta tarda ens manifestarem milers de catalans i catalanes. Aquest país vol ser independent i això ho hem de fer plegats. Ens cal un canvi de lideratges i si el que realment volem són uns països catalans i un món econòmicament pròsper, socialment justos, políticament lliures i espiritualment rics i ecològicament sostenibles, així ho hem de fer. I per acabar, com no, voldria fer-me també meves les paraules que va dir Joan Joan avui fa 5 anys des d'aquí mateix. Jo encara sóc esclau d'Espanya, Xiri, però aviat ja no ho seré, t'ho prometo. Visca la terra, visca Catalunya lliure.